El cuidado de la boca debe iniciarse con el propio nacimiento del bebé, limpiando con una gasa sus encías y más adelante con un cepillo para bebés. Después serán ellos los que con la supervisión de un adulto cepillen sus dientes. Es muy importante que adquieran buenos hábitos desde bien pequeños. Por eso recomendamos visitar al odontopediatra para proteger su salud oral a partir del primer año de vida. La Fira de Primavera 2018 ha donat el tret de sortida i ho ha fet amb la inauguració i lliurament de premis als guanyadors del concurs fotogràfic Petits Grans Comerços. I pensant en la Fira de Primavera vam dir, el comerç local pot ser un bon tema per exposar. L'exposició organitzada per Blipoint i l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca recull una selecció de fotografies d'arreu sobre el món del petit comerç. És una ciutat que està apostant molt per comerç local. La proposta del petit gran comerç doncs, encaixa perfectament. Estem a portes d'inaugurar demà la Fira de Primavera, on també doncs, un any més s'ha fet una gran aposta per mostrar tot allò que el comerç local té com a potencial aquí a Sant Andreu, no només a la gent de Sant Andreu, sinó convidar doncs, a tota la gent de la comarca que vulgui venir a gaudir de la nostra Fira de Primavera. S'agrada que el teatre sigui un centre cultural, un centre d'expressió, que tingui cabuda tot tipus de manifestació artística. No? L'exposició estarà oberta a partir de divendres 25 de 6 de la tarda a 9 de la nit, dissabte dia 26 de 12 a 2 del migdia i de 6 de la tarda a 9 de la nit. I el darrer dia, diumenge, amb el mateix horari que dissabte, de 12 del migdia a 2 de la tarda i de 6 de la tarda a 9 de la nit. Fotografies que s'han anat presentant a través de Blipoint i que les podrem veure en l'exposició, que és un recull de les més impactants i les que han sigut seleccionades per arribar a la final.